La pansa va ser un important motor econòmic per a les comarques de la Safor, la Vall d'Albaida i la Marina durant molts anys. Ara és una activitat agrícola declarada bé d'interès cultural immaterial. A Llocnou de Sant Jeroni han recuperat l'escaldada de la pansa després de 40 anys. A Llocnou de Sant Jeroni és un dia de festa. Preparades les ferramentes al riu Rau, és moment d'escaldar el raïm. La caldera, l'àuia bullint, afegir-li la sosa, afegir-li la sorrasca, el que és la julibarda, i quan veiem que talla una miqueta el raïm, que és el que ajuda a fer el secat perfecte, es comencem a escaldar. Una activitat agrícola esgotadora que els majors relaten als més joves. Donava una alegria anar-te'n al sequer i viure en el sequer. Però quan estaven enviats d'escaldar ja no podia resistir-ho. Mi abuela sempre contenta. Desde que anaven a tallar el raïm, tot el que feien. Per a fer-se pansa, el raïm ha d'estar estès una setmana. Records d'una tradició que ara es recupera i torna a posar a tot un poble mans a l'obra.